que resulta que jo volia continuar, perquè jo encara em trobo bé, jo tinc certa edat, però em trobo molt bé, i ara estava sol, ara tenia bastanta feina, perquè els dos transbordadors ja no funcionaven, i jo encara estava en marxa, i vaig anar a renovar els papers cap a la Marina Mercant, a Sant Carles de la Ràpita, i resulta que, bueno, vaig entregar el paper de l'any anterior, perquè ens fan revisió, vas al metge i te fan anàlisis, te fan revisió total, tal. Molt bé, i aquella senyora que hi havia allà, al veure que tenia certa edat, diu, home, vostè no pot continuar. Diu, com que no puc continuar? No, vostè als 70 anys ja tenia que haver retirat i veig que encara està treballant, no pot ser. Però dona, si l'Estat diu que tenim que treballar anys i anys, que no pot ser. Llavors jo em vaig queixar, em vaig dir, escolta, és que estic sol i jo encara em trobo bé i tal, i vinc. Esperes, agafa el telèfon, truca a Tarragona, a Tarragona li van dir que no, llavors truca a Madrid, perquè ella també veia que era llàstima, no? Diu, és que ja queda un transbordador i és llàstima que no funciona un parell d'anys més. I m'han dit que no, ni a Tarragona ni a Madrid, a la Marina Mercant, els patrons es tenen que jubilar als 70 anys. O sigui que ho sento molt, però és així. Quan em van dir que tenia que plegar, vaig aguantar fins al dia 30, perquè els certificats de la inspecció naval me diuen que fins al dia 30 d'octubre podia treballar, i jo vaig aguantar fins al dia 30, i el dia 30 d'octubre de l'any passat vaig amarrar el barco i s'ha acabat. Malament perquè resulta que això és ferro. Això, el ferro vol un cuidado molt especial. Jo tots els anys pintava, tots els anys el pintava. Agafava grues, el aixecava a l'aire, i a pressió rentava tot ben net, el deixava secar, llavors hi havia un rovell, doncs el rascava, el pintava. En fi, això ha estat cuidat, sempre ha estat cuidat. La prova és que ha anat des de l'any 80, perquè abans hi havia transbordadors, però era de fusta. Eren llaguts i coses així, que a poc a poc van anar prosperant. Anar fent, tal com la feina anava de l'arròs, que cada vegada es feia més arròs, venia més pes, venia més gent. Llavors què vam fer? Anar ampliant, anar fent-ho més gran. I l'any 80, sense poder, perquè això és un negoci que sempre hem anat amb l'aigua al coll, que no m'ha ajudat mai ningú, me vaig fer això, a plaços, que vaig fer, jo sé el que em va costar, poder-ho pagar i poder quedar bé per tot. I ja veus, de l'any 80 fins ara, veus quants anys té aquest transbordador, però jo l'he anat cuidant. I sempre que he fet inspecció, els inspectors m'han dit, està bo, està bé, la prova és aquesta. No m'han fet mai ni reparar això ni reparar allò, perquè jo ja procuro tindre-ho tot sempre en marxa, tot bé. Molta gent. Et quedaries parat de veure la gent que ve a creuar el riu. Així la gent, Cotxes i cotxes i cotxes. A vegades es pensen que estic dinant o el que sigui i es fica una cola de cotxes, 10, 12, 13, 15, 20 cotxes i faig, hòstia. Clar, com el primer s'està esperant, els que van venint se van ficar al darrere tots. Llavors jo, clar, no puc pair-ho, i m'aixeco, vaig allà, escolteu, que això no va. Com que no va? No va, no, és que això a l'octubre ja va parar i tal. Què diu vostè ara? Què diu? Pues si hem vingut expressament aquí per passar el riu, per les criatures i tal. Ho sento molt, ho sento molt més que vosaltres, però això està així. Abans que això es podrís, el que faré serà vendre-ho cap a xatarra, que s'ho emporten, perquè me fa pena tindre-lo aquí parat, que es vagi rovellant.
perquè ara no val la pena gastar-se diners per a aixecar-lo, per a pintar-lo, no es pot reparar això ara. Saps el que passarà quan hi hagi cap transbordador d'aquí 10 o 12 anys? Diran, hosti, cana, quina llàstima, si tinguéssim un transbordador, això seria una atracció turística. Perquè això ho és, ho és una atracció turística.